Clandi. Avui, a l'illa Carlemany no hi ha ningú, però el dia 8 de setembre els piolets l'envairem. I allà on hi ha una X, hi haurà un joc gegant, tallers de globoflexia, bombolles de sabó, espectacles, cinema i un munt de coses més. I tot gratuït amb el carnet del Club Piolet. Per Meritxell, des de les 11 del matí i fins a les 8 del vespre, vine a la festa que l'illa Carlemany està preparant per tu. T'apuntes a conquerir l'illa?